Gràcies. Anem a començar l'obra de teatre al planeta dels homes de gris. Quan digui 3, 2, 1, acció, quan digui 3, 2, 1, tots direu acció i s'obrirà aquesta cortina màgica. Vale. Que com es diu? Cortina màgica. Teló, taló. Taló. És un taló. Preparades? Preparats? Sí. 3, 2, 1... Vosaltres, sí, vosaltres. No hi ha temps a perdre. Creieu que el temps és per tant, però no és veritat. Vosaltres teniu rellotge, nosaltres tenim el vostre temps. Amb aquest dispositiu podeu per acumular el temps. Estem aquí perquè estalvieu cada segon. Aviat tindreu el que somieu, però mai no serà suficient. No perdeu ni un sol minut de les vostres vides o si no us penedireu. Força Teatre, que és el projecte que portem 3 anys aquí al Collazo i Gil, s'ha consolidat aquest any fent part més de l'escola, fent més part de tot l'engranatge de pedagogia que té l'escola, treballant amb altres professors, hem aconseguit realment fer un projecte transversal a l'escola. Això, Caixa d'Eines, Arnau Itinerant, per tothom, i el Pla de Barris i en si mateix la Caixa d'Eines promou que realment aquests projectes siguin a llarg termini i pugui realment el jovent apropar-se molt al món del teatre i apropar-se a una activitat que sigui continuada i amb uns objectius molt clars. Bàsicament els objectius que tratem és una forma d'entrar a la llengua que sigui divertida, que sigui bona per ells, que sigui atractiva, i el teatre és una eina ideal per treballar, per exemple, el català. Aquí no hauríem d'estar en moviment. He oblidat per un moment com es respira sense cortar-se el domina. Què? A cinquè de primària, una altra cosa que ens interessa treballar molt és la cohesió de grup, el treball sobre el company, el treball sobre les emocions que ens genera les relacions amb els altres, i això ho permet molt amb el teatre que hem fet. Va, espavila. El temps és hot. Temps que podeu perdre. Demà serà massa tard. No perdeu el temps. Va, espavila. El temps és hot. Bon dia de 65. Quines notícies em portes? Aquí tenim una persona que sembla que ha estat detinguda per perdre el temps. Doncs no perdem el temps i anem en directe amb la nostra persona corresponsal. Oh no! El sistema de control s'està desfent! Llibertat! Llibertat! Torneu! Sense nosaltres tot serà un caos! Aquest any hem fet 2 projectes, amb 5è A i 5è B, sobre, sempre són de caire social. Amb un hem treballat una mica la noció de treball versus temps propi,
i ha estat tota una creació més, diríem, més simbòlica i més al·legòrica que no pas realista. La feina és molt maca i això, intentàvem fer la reflexió sobre el temps personal que ens donem com a éssers humans. Com us han dit alguns joves, m'imagino que no és tan fàcil l'anàlisi, però la segona obra ha estat sobre medi ambient, que ha estat més fàcil l'anàlisi social sobre la contaminació de l'aigua i sobre com els animals estan en perill d'extinció. Va ser proposat pels joves, s'ha reforçat el treball a classe, amb la professora de biologia, amb la tutora, fins i tot la professora de música ens ha estat ajudant per crear cançons. O sigui que tots aquests projectes realment s'ha vinculat tota l'escola i estic molt agraït al Collasso, realment la forma que s'hi aboquen i que recolzen aquestes activitats. Pues és molt interessant el procés de creixement que tenen els nens des del principi de l'any, que tenen molta vergonya, no es volen relacionar entre nens i nenes, com acaba la cosa i l'empoderament que tenen aquests nens damunt de l'escenari. També serveix per treballar el català, o sigui, el llenguatge, el vocabulari, l'expressió oral, i també treballem, com heu vist, són unes obres de crítica social i es treballen les ODS que estan al nou currículum. La obra va sobre que las personas no siempre tienen que trabajar, tienen que disfrutar de la seva vida. El meu personatge era treballador i que luego em rebel·lava. El nostre director, el Jordi, els ha ajudat i els ha creat ell l'obra i nosaltres l'hem ajudat. M'ha ajudat a concentrar-me en els estudis i a tenir més contacte amb les noies. I tenir més confiança en el grup. Sí. No, Tingueu paciència, poden trigar molt. Tiene móvil. Munteu les tendes, Gabriela, quan es faci fos. Si tenim la tenda i el sopar, ho tinc tot controlat. I els dolços? Ah, no importa, que bé que us ho passarem. Anem a jugar? Elisa, no hem vingut a colònies, hem vingut a ajudar les tortugues. Tortugues? Ah, no ho sabia. I viuen aquí? No, viuen al mar, però venen a posar els ous en aquesta platja. Riguen molt? Ai, i què hem de fer? Vigilar quan surtin a de sopar. I què els pot passar? Que molts se n'aprofiten quan surten de l'aigua per caçar-les. I també els ous. Però qui? Poden venir traficants a robar-les. Anava de que hi havia ecologistes que anaven a ajudar a les tortugues perquè hi ha molta contaminació, que hi ha molts traficants que volen comprar-la, robar-les. Un dia, mentre estàvem decidint què podíem fer per l'obra de teatre, jo vaig proposar de que podríem parlar sobre la contaminació. El Jordi va fer la història, va posar ecologistes, traficants, turistas, tortugas, y de eso salió la obra. Us escoltava i he pensat en el Tim. Era una tortuga jove, en Tim Tortel. Li vaig trobar ple de petroli. Li vaig netejar i va viure amb mi, però quan es va tornar un adolescent, als 30 anys em va deixar. Vine, t'has de parlar. Saps? Millor que ho sàpigues. Ens separarem aviat. La teva mare ha de marxar un temps. Per què marxes? Per protegir els teus germans i germanes. Saps el perill que correm en aquestes platges d'aquí? Poques tortugues nadons han sortit vives, per tant, he d'anar a un altre lloc. Yo soy la abuela de una vieja que... Sí, porque hablaba muy bien de vieja.
que hem tingut molt temps de fer el teatre i l'hem fet molt bé. I ja està. Què t'ha gustat? continuar fent teatre? Sí, I quin ha estat el vostre personatge? l'amic del protagonista, Crush. Jo era el protagonista, el Tim Turtle, i ell era el meu amic. Totes les tortugues femelles ja han marxat cap a la platja deserta. Allà estan segurs, no hi ha humans ni petroli. Tim, vinga, anima't. Si la mare pot posar els ous, tindrem més germanets petits. El petroli ho està cobrint tot. L'oceà s'ha convertit en una estora negra. Que en el món hi ha molt de contaminació. Que m'ha ajudat això per no tenir vergonya. He intentat tot el meu esforç en això i m'ha agradat molt perquè al final em va sortir molt bé. Jo vaig ver que, de que la meva relació amb els meus amics i amigues es va fer més fort, que vaig tocar més als nois perquè no ho fem molt, saps? Perquè tenim vergonya. I també he après que el món està fet una merda. He après a col·laborar més, a respectar més els meus companys i no tenir vergonya. No estàs sol, fill. La vida continua i el teu també. I tu seràs el guia de les noves generacions. La vida continua. Jo els guiaré.